Benvolguda concurrència virtual. Bon dia. Ja som aquí per celebrar el Sant Jordi, un altre Sant Jordi, un Sant Jordi més. Destapem per fi el flascó de les essències i deixem anar, un any més, el ferum de la festa que tot ho contamina. Hi ha algú a l'altre costat de la pantalleta? Sembla ser que sí. Per cert, sabeu qui sóc jo? No. Sóc una veu virtual. La princesa no hi és. Ha anat a rescatar els Jordis, ja que aquest any el drac ve fort. Ep, què passa? Que ha apagat el llum. Qui està al càrrec d'això? Vull saber qui s'encarrega de... Mireu, o em donen un llibre o no continuo així. L'Odissea, esclar. Versió de Carles Riba, esclar. Sabeu de què va aquest llibre? De les aventures d'Odisseu, més conegut com Ulisses. Però si coneixeu bé la història, sabreu que torna a casa en vaixell, perquè l'han enviat a l'exili, en una illa amb una nimfa, la Calipso, que no el vol deixar anar. Ell jeu dins d'una illa, patint dolors poderosos. El palau de la nimfa Calipso, la qual li detura per força i no pot fer cap a la terra paterna. La poetessa Safo, que quasi sempre va viure a l'illa de Lesbos, també va patir un temps d'exili a Sicília per escapar d'un perill desconegut. Sí, aquella que descobrí els efectes de l'amor. Fine time, chi non si sostiene e meno neroti se nanti io estoy is danei kai. Imagineu-vos algú que no us deixés tornar a casa, allà on sou ara, que no hi podeu tornar perquè algú us n'ha fet fora i no vol que hi torneu. Què en pensaríeu? Què faríeu si algú més poderós us atura? Molta gent, massa, s'hi ha trobat. Un dels primers va ser Diògenes de Sinope, el del síndrome de Diògenes. Us sona? Imagineu-vos, vivia en una bota de vi. Volia menjar carn crua i es comportava com un gos. Fins i tot, quan uns que menjaven li van tirar un tros de carn a terra, ell s'hi va pixar a sobre. A Diògenes el van enviar a l'exili per falsificar moneda. I a ell, que tant li agradava donar la volta a les coses, quan marxava fora de la ciutat, es va tombar tot emprenyat i els hi va dir: «Doncs jo us condemno a quedar-vos». Després va venir l'Ovidi, el primer Ovidi, el que va escriure les Metamorfosis. Us sona? No? No patiu, ja el llegireu. Aquest també el van engegar a fora de Roma, perquè havia escrit un poema que no deixava bé a no sé qui. La història ha oblidat a l'altre i ha fet gran a Ovidi, que es lamentava en una carta a un amic. Però si jo no hagués caigut en l'error, si la meva musa no m'hagués condemnat a l'exili, com si fos un delicte escriure poemes. Lluny dels vostres amics, penseu-hi. Ser lluny de tot. És fort, oi? Els guanyadors amb l'apartat de llengües clàssiques són En coneixeu alguna altra que hagin fet fora del seu país? Alguna escriptora, potser? Anna Frank! No, Anna Frank no. Bé, pensant-ho bé, sí, esclar, tens raó, perquè era alemanya i la seva família jueva va haver de marxar a Holanda, on va escriure el seu diari, a l'exili, amagada en un pis. I quan els nazis la van enxampar, la van retornar a Alemanya. De fet, ella escrivia en alemany. I va haver tants exiliats alemanys a causa dels nazis. Stefan Zweig, Walter Benjamin... També els anglesos enviaren gent honorable a l'exili. Aquí, ho sabeu? Entre molta altra gent, a l'Oscar Wilde. Us sona, oi que sí?
un artista irlandès que va haver de marxar del seu país per ser homosexual, un escàndol a la seva època. Us imagineu què passés avui dia? Doncs encara passa, i molt. Mireu-lo, que ben plantat. L'art és l'única cosa seriosa d'aquest món i l'artista és l'únic que mai no és seriós. I com reflexionava, menys quan parlava de les dones, que com tots els homes les pifiava. Ai, pobre Òscar, morí sol, lluny dels seus i de la seva pàtria, rebutjat, pobret. I en llengua anglesa, qui ha guanyat? No ho voleu saber? Algun dels vostres amics? Alguna amiga vostra? Doncs aviat ho sabreu perquè ara anem a donar els premis en llengua anglesa. I els guanyadors en llengua anglesa són... I Machado? Us sona Antonio Machado? Aquest us sona més esclar de les classes de castellà segurament. Va haver de marxar a l'exili per la Guerra Civil. Com que guanyava el bàndol franquista i ell era considerat un rojo, va haver de marxar a França, però no arribaria gaire lluny. Caminante, son tus huellas el camino y nada más. Caminante, no hay camino, se hace camino al andar. Al andar se hace camino y al volver la vista atrás se ve la senda que nunca se ha de volver a pisar. Caminante, no hay camino, sino estelas en la mar. Moriria a prop de la frontera, a la Catalunya Nord, a la població de Cotlliure. És una de les tombes més famoses del món. Aneu-hi, aneu-lo a veure. Porteu-li una rosa i deixeu-la sobre la seva làpida. Ell us ho agrairà. Estos días azules y este sol de la infancia. Aquest és el darrer vers que Machado va escriure. Va ser trobat a la seva jaqueta un cop mort. La guerra va provocar un nombre molt gran d'exiliats a Catalunya. Molts van acabar a la platja d'Argelers, uns 100.000 aproximadament, que el poeta Agustí Bartra reflectiria a novel·la Crist de 200.000 braços en referència a aquestes 100.000 persones clavades a la sorra de la platja francesa. Ell mateix també seria un d'aquests Cristos, gent afamada i derrotada, molts dels quals moririen allí. També el poeta Pere Quart va compondre uns versos sobre la dura marxa que van fer els exiliats d'hivern del 38 per salvar-se de les bombes franquistes i dels afusellaments. Carregats amb el que pogueren arreplegar i carregar a sobre, travessaren els Pirineus per Portbou o altres passos fronterers. Corrandes d'exili. Una nit de lluna plena tramuntarem la carena lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. A Catalunya deixi. Quina mania que la pàtria és petita. Quan l'has de travessar a peu i carregat, no ho és tant, ja us ho dic jo. L'enyor de la terra, o d'això anomenat pàtria, ja apareix tot just en travessar la línia de la frontera. L'enyor... No enyoraríeu vosaltres aquests arbres, aquestes cases, aquestes parets que us envolten, si us vessin fora d'on viviu i no us hi deixessin tornar? Què faríeu llavors, Plorar és necessari si et prenen tot el que tens o et fan apartar-te'n. Blader de Zumbila també va ser un d'aquells exiliats per la guerra que va escriure sobre el fet de trobar-se lluny de la seva terra. De primer a Montpellier i després a Mèxic. Ell ens parla del record. Va fer un dietari sobre l'exili. Es diu L'exiliada. El títol sembla copiat de la Ilíada, el llibre que va escriure Homer abans de fer l'Odissea. Tothom parla de l'adorable mite que situa tota edat d'or, ja sia de la humanitat, ja sia de la vida individual, en els principis. Perquè el cert és que dels inicis de la història dels homes se'n sap ben poca cosa, i tot decanta creure que no foren pas daurats. L'home, a mesura que envellix, gira els ulls i recorda, en la complaença de retornar a la font de la pròpia existència, abans que el fil de l'aigua no s'estronqui per sempre. I finalment, cal no oblidar la capa de purpurina que el temps, expert decorador, i l'enyorança reflectidora de llums ja apagades posen sobre les nostres evocacions i diguin el que vulguin, els records són l'única riquesa veritablement nostra, l'únic tresor que ningú no ens podrà prendre.
Mancat de la facultat de recordar, l'home no tindria res, ni tan sols esperances, i la seva vida seria ben poca cosa. També d'altres, com Pere Calders, Tísner, etc. La literatura ha estat un bon lloc per anar a plorar amb les paraules. Disculpeu si em poso transcendent. Soc una mica sensible a les variacions de temperatura i a l'exili es passa molt de fred. Francesca Bonmaison va ser una dona que va haver de marxar a Suïssa per haver impulsat una biblioteca femenina abans i durant la República. A la seva tornada, la biblioteca ja havia estat arrabassada pels vencedors de la guerra, però a la seva manera, ella seguia lluitant pels drets de les dones. O Mercè Rodoreda, la coneixeu, oi? Soc la Mercè Rodoreda, l'escriptora en llengua catalana més influent de tota la història. Vaig escriure novel·les, contes, teatre, poesia, cartes. Escrivia tant que al final se'm van fotre les mans com les d'un pelotari. Mercè! La meva novel·la més famosa és La plaça al diamant. A l'home, Mirall trencat, La mort i la primavera, aquesta publicada pòstumament, que no vaig tenir temps ni a repassar les faltes d'ortografia. Quantes dones escriptores en llengua catalana coneixeu? Montserrat Roig, Maria Aurèlia Capmany, Empar Moliner, Víctor Amela. Sí. Ah, que és un home? Jo què sé, com que amb els cabells llargs. Doncs més fàcil m'ho poses. Veieu com hi ha poques dones escriptores? Bueno, tallem. No cal veure-ho tot. Ja ho sabeu, de tant en tant una mica de broma no fa mal. I ara li toca el català. És clar que sí. Els darrers premis que donem avui, els premis en llengua catalana. Els guanyadors en l'apartat de llengua catalana són... Arribats en aquest punt, anem a fer recompte de les evidències. L'exili d'algú sempre ens queda lluny. La història de l'exili d'algú encara ens queda més lluny. La mort d'algú vell a l'exili se sol oblidar. La història dels oblidats no l'escriurà ningú. 100.000 persones es poden oblidar si qui escriu la història els oblida. Quan s'envia algú a l'exili, aquesta persona s'endú la seva llibertat i la nostra. Si ara algú ens enviés a l'exili, no sabríem què fer, com tothom. L'exili és una manera de treure's els problemes de sobre. Quan vas a l'exili, algú es queda. Si no pots tornar, ets persona exiliada, però els altres també estan exiliats de tu. Els exiliats no poden abraçar els seus arbres. Quan les persones exiliades marxen, una ombra els segueix. Quan un exiliat es tomba, el seu món desapareix. La terra és rodona excepte per qui s'exilia. Si tornes, et tancaran a la presó, si no, també. Una nit em va passar una cosa. Em vaig despertar malament, de matinada. Tot era fosc, no es veia ni una petita font de llum. Foscor absoluta. Vaig estirar el braç, però no hi havia ni tauleta, ni llum, ni res. Havia desaparegut. Vaig estirar l'altre braç i tampoc res. En aquella foscor absoluta no trobava cap punt de referència. A la fi em vaig aixecar i sí, una paret. A cegues vaig trobar una paret. La vaig palpar i era totalment llisa. La vaig resseguir i vaig arribar a una cantonada i vaig resseguir l'altra paret. Finalment, al marc d'una porta o una finestra. El vaig resseguir fins a terra i sí, era el marc d'una porta, però no hi havia porta. Al costat de les portes sempre hi posen un interruptor. Vaig resseguir la paret que vorejava la porta i, efectivament, hi havia un interruptor. No sense temor, vaig decidir encendre'l per veure quin lloc era aquell en el que em trobava. I si era una altra habitació o, encara pitjor, la casa d'un altre, vaig encendre l'interruptor i no en tenia res. Era a la meva cambra, la meva estimada estança en què tantes i tantes nits havia passat. Em vaig quedar aturada sense comprendre, fins que em vaig fixar en el rastre que el meu cos havia deixat al matalàs. Havia dormit cap per avall veto aquí. Però aquella sensació d'estranyesa, quan em vaig tornar a posar al llit, no havia desaparegut. No va desaparèixer ni a la nit, ni a l'endemà.
Encara em sentia com si m'hagués despertat en un altre lloc, un lloc aliè a mi, un lloc estrany on no em sentia a gust, un lloc que no dominava, que no era el meu. Em vaig sentir apartada de tot allò durant uns pocs minuts que se'm van fer eterns. Donant-hi voltes i voltes a l'assumpte d'aquella estranyesa, quan em vaig sentir desubicada en aquell món, no sé per què, en un moment determinat vaig pensar que els exiliats es devien sentir així. I només havia estat un episodi de somnambulisme. Fixeu-vos, si us trobéssiu així anys i anys, potser per sempre, penseu-hi, així, lluny de tot el que ara considereu com a vostre, el vostre país, la vostra casa, els vostres amics, familiars, com a tanta gent li ha passat. Des de d'anar a Napoleó, per una causa o l'altra, no poder tornar a casa teva és terrible. El malson de l'exili, cal que en parlem, l'ha viscut tanta gent. Ara tancats a casa no sembla pas. Ara el que us han exiliat són dels carrers, de l'escola, dels parcs, dels cinemes, del tren, del cotxe, de PortAventura i de Barcelona. De tot el que coneixeu portes enfora. Almenys teniu una llar on caure. L'exiliat no té ni això. Si ara et diguessin que has de fer la maleta, què hi posaries? Si et diguessin que has de marxar d'aquí a 10 minuts i que hi has de posar tota la teva vida dins, què triaries? Què no? Perquè després ho has de carregar sobre quilòmetres i quilòmetres. L'exili, què és? Per tu és una paraula i res més, però per alguns és una paraula que ho conté tot. És un càstig, una pena, un adéu solitari, perquè sempre és solitari allunyar-se dels teus. És una reixa que es tanca i que no saps si es tornarà a obrir, perquè quan algú s'exilia senzillament desapareix. Diuen que les ratlles en terra el vent les esborra, que les fronteres no existeixen, que només són tanques. Però, i quan tens la tanca davant teu, la línia en el mapa cobra vida. Mireu aquesta pel·lícula, es diu Nostàlgia. El seu director, un dels més bons que hi ha hagut, es va haver d'exiliar. I per què? Simplement per ser artista, per voler crear, anar més enllà. Tracta d'un poeta rus a Itàlia i que sent nostàlgia del seu país. La primera que va fer Tarkovsky després d'exiliar-se, tot recordant la seva Rússia natal. Diríeu que és una pel·lícula alegre? I ara el món està globalitzat. Això vol dir que no hi haurà exiliats mai més? Ara mateix n'hi ha milions, molts d'ells a la frontera entre Turquia i Grècia, trucant per entrar. Són sirians, iraquians, pakistanesos, afganesos, fills i filles de les armes i les guerres. Demanen poder fugir, ser exiliats als nostres països. Creieu que els hem de deixar entrar? I catalans que també ara s'han hagut d'exiliar. No s'ha d'acabar mai, això? L'article 9 de la Declaració Universal dels Drets Humans diu: ningú no ha de ser sotmès a res arbitrari, detenció o exili. Sotmesos a un exili interior forçós. Aquests dies ens busquem a nosaltres mateixos cap a dins. Ben cap a dins. Tancats, confinats, sense poder sortir al carrer o ens caurà una bona multa. Estem jugant a caragols o tortugues, totes tancades a casa, però ben aviat podrem tornar al lloc que ens correspon, al nostre món, a gaudir-lo, a emplenar els carrers per a celebrar festes com a la de la Rosa i la del Llibre. Que ningú no se'n quedi sense. Bon Sant Jordi a tothom!
així la història, portem en elles un llarg camí. Viure vol dir prendre partit. No volem fum, no volem dreceres, aquí no venim a fer volar banderes. Contem amb tu, ara no pots fallar, un dia per tornar a començar. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de